Sabem que el llenguatge és una característica única de l'ésser humà, però com és que parlem? Com aprenem a fer-ho? Quina diferència hi ha entre un so articulat i un gruny? Pensar i parlar és el mateix? Benvinguts i benvingudes al capítol d'avui. En aquesta unitat parlarem del llenguatge i respondrem a aquestes preguntes. Avui aprendrem quin és l'origen del llenguatge, quines són les parts de l'aparell fonador i quines són les relacions que hi ha entre el cervell, el pensament i el llenguatge. També veurem de quina manera aprenem a parlar, és a dir, en aquesta unitat farem una introducció a la lingüística, una unitat que comença just en aquest moment. La lingüística. La lingüística és la ciència que estudia el llenguatge humà. Els lingüistes estudien la fonètica, la morfologia, el lèxic i la sintaxi. Però també s'encarreguen d'estudiar-ne l'origen, els mecanismes que tenim per aprendre a parlar. Per això, la lingüística sovint s'ajuda d'altres disciplines. En efecte, la psicologia, la neurologia, la biologia o l'antropologia són disciplines de què se serveixen els lingüistes en les seves investigacions. Sense aquestes aportacions seria molt difícil saber, per exemple, l'origen del llenguatge humà. Gràcies a aquestes disciplines, però, en sabem alguna cosa. L'origen del llenguatge. L'origen del llenguatge és un dels dubtes més difícils de resoldre de la humanitat. Hi ha diverses hipòtesis pel que fa a aquest tema. Fins i tot hi ha alguns científics que afirmen que aquest serà un dubte que no podrem resoldre mai. Amb tot, però, hi ha algunes zones de llum en aquest terreny tan fosc. Sabem que en un inici, els homínids prehistòrics devien comunicar-se entre ells amb crits i grunys, com ho fan els animals que viuen en grup. Més endavant, devien aprendre a fer que un so identifiqués una sola idea. Aquest pas es va produir fa més d'1 milió d'anys en els antecessors de l'Homo sapiens. També sabem que per poder crear llenguatge, l'anatomia humana es va anar modificant. L'augment de la capacitat cerebral és indispensable per tenir la capacitat del llenguatge. De la mateixa manera, va haver d'evolucionar el tracte vocal humà. Amb el temps, els homes primitius van començar a comunicar-se amb els membres del seu grup familiar mitjançant el llenguatge. Més endavant es devien formar tribus i poblats que compartien ja un mateix llenguatge. Però aquest procés es va produir en un sol lloc o en diversos llocs alhora. És a dir, hi va haver una llengua original de la qual van derivar totes les altres o ja en un inici hi havia diversitat lingüística? Sembla que, des del principi, hi devia haver diverses llengües per diverses tribus o grups, però no se sap amb seguretat. No sabem si totes les llengües provenen d'una primera i única llengua, o si, en canvi, ja van aparèixer diverses llengües en un primer moment. El que sembla clar, però, és que l'evolució de l'ésser humà ha anat lligada a l'evolució del llenguatge. Com més evolucionava un, més evolucionava l'altre. El que és segur és que el llenguatge neix a partir del moment en què els sons passen a ser articulats. Un crit és un so no articulat. Una paraula, en canvi, és un conjunt de sons articulats. Les llengües estan formades per sons articulats. En què consisteix l'articulació? Un so és articulat quan l'aire que surt dels pulmons es troba amb diversos entrebancs. La posició de la llengua, el paladar, les dents o els llavis són entrebancs que es troba l'aire en passar i donen característiques pròpies a cada so. L'anatomia de l'ésser humà i la seva capacitat cerebral permeten produir sons articulats. Els sons del llenguatge humà, doncs, són articulats. A l'hora d'emetre sons, el cos humà funciona més o menys com un instrument musical. Els òrgans de l'aparell fonador condicionen els moviments d'expiració que permeten enviar l'aire a l'exterior. Ara veurem el procés de producció dels sons articulats. L'aparell fonador.
El so de la veu humana és el que permet que ens comuniquem mitjançant el llenguatge. Aquest so es forma per la vibració de les cordes vocals quan expirem l'aire provinent dels pulmons. En la fonació, és a dir, en el procés de producció del so, intervenen diversos òrgans. Pulmons, laringe, cordes vocals, cavitat nasal i cavitat vocal. Aquests són els 5 òrgans que intervenen en la fonació. L'aire que permetrà la producció de so surt dels pulmons. L'aire que surt dels pulmons passa per un conducte anomenat laringe. La podem notar just sota la nou del coll. A dins de la laringe hi ha les cordes vocals. L'expiració de l'aire que hi ha als pulmons cap a la laringe fa que les cordes vocals vibrin o no. Si vibren, vol dir que el so és sonor. Si no vibren, el so és sord. Si pronuncio carros, carros. Les cordes vocals vibren quan produeixo el so R. Podeu comprovar-ho posant els dits sobre la nou del coll. Carros. En canvi, en el so S, les cordes no vibren. Sí, comproveu vosaltres mateixos. La cavitat nasal i la cavitat vocal són els últims òrgans que intervenen en la fonació. Quan produïm un so, l'aire pot escapar-se per la boca o per les fosses nasals. Però ja hem dit que per parlar no n'hi ha prou d'emetre sons. És necessari que els articulem. Produïm sons vocàlics quan l'aire només troba com a obstacle les cordes vocals. En canvi, en emetre sons consonàntics, l'aire troba en el recorregut que fa entrebancs en altres òrgans de l'aparell fonador. Atenció, són els següents. El pas de l'aire pot ser interromput pels llavis, la part tova del paladar, anomenada vel del paladar, i la llengua. Aquests 3 òrgans són actius, ja que es poden moure i variar de posició. En canvi, les dents, el paladar i els alvèols són òrgans fixos. Els alvèols són la part posterior de les dents. En aquest cas, l'aire també hi topa, però són òrgans que no podem moure. I els sons es poden classificar segons la posició d'aquests òrgans. Segons quins siguin els òrgans que es combinin per interrompre l'aire, el so serà d'una manera o d'una altra. Fem servir els sons vocàlics i consonàntics per parlar, de la mateixa manera que fem servir les lletres de l'alfabet per escriure. Podem classificar els sons consonàntics de la manera següent. Segons el punt d'articulació, és a dir, segons el lloc on es produeix la interrupció de la sortida de l'aire, tenim diferents sons. Els sons bilabials són aquells en què barrem el pas de l'aire amb els llavis. Pa. Pa. En els sons labiodentals, barrem el pas de l'aire amb el llavi inferior i les dents. Fi. Fi. Si col·loquem la llengua entre les dents, tenim els sons interdentals. Zas. Zas. En els sons alveolars, la llengua toca els alvèols. Res. Res. Si la llengua toca el paladar, tenim els sons palatals. Lli. Lli. Per últim, en els sons velars, la llengua toca el vel del paladar. Què? Què? Ho heu vist? Però també classifiquem els sons segons el mode d'articulació. En aquest cas no ens fixem en el lloc on es produeix la interrupció de la sortida de l'aire, sinó en la manera com es produeix aquesta interrupció. Fixeu-vos-hi. Pa. Per pronunciar la P, l'aire surt com en una explosió, en un so oclusiu. No. En aquest cas, una part de l'aire surt per les fosses nasals. A part de N, hi ha altres sons nasals, com M o ñ. Carro. En els sons vibrants es produeix una vibració de l'aire a causa del contacte breu i reiterat entre 2 òrgans. Fos. L'aire aquí
surt fregant dos òrgans sense que hi hagi una interrupció total. Són els anomenats sons fricatius. Calma. En els sons laterals, l'aire és conduït pels costats de la llengua. Hem vist que els òrgans vocals, a part de per respirar, tastar o menjar, estan formats per fer que parlar sigui una tasca fàcil. Podem produir sons diferents a partir del punt d'articulació i a partir del mode d'articulació. Només una anatomia evolucionada com la humana permet tot aquest joc de possibilitats. Només el cervell humà pot produir i entendre el llenguatge. El llenguatge i el cervell. En aquest bloc veurem quina relació té el cervell amb la capacitat per al llenguatge. Quin paper juga l'hemisferi esquerre i quin l'hemisferi dret. Això és el que veurem a continuació. Quines són les àrees del cervell encarregades del llenguatge. Els grecs ja sabien que un dany al cervell podia provocar trastorns del llenguatge o afàsia. El coneixement que es té del cervell humà és molt reduït perquè és difícil accedir-hi per analitzar-lo. Se sap que el cervell consta de dues parts o hemisferis, l'hemisferi esquerre i l'hemisferi dret. Quin és l'hemisferi encarregat del llenguatge? Pel que sembla, el llenguatge està controlat principalment per una meitat del cervell, l'esquerra. Però si encara detallem més, podem afirmar que les àrees encarregades del llenguatge són aquestes dues, l'àrea de Broca i l'àrea de Wernicke. Una lesió en aquestes zones pot afectar de manera greu la capacitat lingüística d'una persona. L'àrea que s'encarrega d'entendre i produir el llenguatge és a l'hemisferi esquerre, concretament en les anomenades àrees de Broca i Wernicke, que reben aquest nom en honor dels científics que les van descobrir. Paul Broca era un científic que tenia un pacient que només podia dir una paraula. Una sola paraula era tot el vocabulari que tenia. Quan el pacient va morir, Broca va estudiar-ne el cervell. Va descobrir aleshores que tenia una part del cervell danyada i va deduir-ne la relació. Aquella zona tan important per al llenguatge es coneix des d'aleshores com l'àrea de Broca. Pocs anys més tard, el científic Carl Wernicke va descobrir que aquesta no era l'única zona clau per produir el llenguatge. Va veure que hi havia persones que podien entendre una llengua, però la seva parla no tenia sentit i no podien repetir paraules. Va ser aleshores quan es va descobrir que hi havia una altra zona important per al llenguatge. La nova àrea també va prendre el nom de l'investigador que la va descobrir, àrea de Wernicke. Sembla que el cervell treballa des d'abans de néixer. Podeu pensar que parlar és un acte espontani com sentir-hi o veure-hi, però no és així. La parla s'aprèn durant els primers anys de la vida. L'adquisició del llenguatge. Com aprenen a parlar els infants? La capacitat per al llenguatge és innata o s'aprèn? D'aquestes qüestions tractarem en el bloc següent de la unitat. Tot i que no se sap amb exactitud, la teoria més raonable diu que, per una banda, els nens imiten els sons que senten dels adults i de la gent del seu entorn. Però, per una altra banda, el cervell ja neix amb una capacitat i predisposició per entendre i desenvolupar les regles gramaticals de qualsevol llengua. Els infants posseeixen la capacitat per aprendre llengües de manera innata. La lingüística moderna estableix que entre les condicions genètiques amb què els humans venim equipats quan naixem, n'hi ha algunes que ens donen la predisposició i la capacitat d'adquirir la llengua de la nostra comunitat lingüística. És aquesta capacitat innata i el fet de néixer ja preparats per al llenguatge el que fa que alguns infants sorprenguin els seus pares dient paraules que no han sentit mai. Això és així perquè l'infant descobreix tot sol les regles de la llengua, sense ensenyament explícit. De petits anem interioritzant les regles gramaticals i les anem aplicant de manera ben natural. Per això, els nens tenen una gran facilitat d'aprendre llengües. Aquesta facilitat del nen és molt gran fins a la pubertat. A partir d'aleshores, aprendre una llengua ja és més difícil. Al cervell li costa més.
Es coneixen casos de nens que han viscut aïllats fins l'adolescència i un cop socialitzats ja no hi han sigut a temps i els és impossible d'aprendre una llengua correctament. Mentre que els infants aprenen una llengua de manera natural, sense cap procés d'aprenentatge específic, els adults s'hauran de basar en gramàtiques i mètodes didàctics específics. Així doncs, aprenem a parlar gràcies a la nostra capacitat innata d'aprendre llengües, però també gràcies al procés d'aprenentatge que rebem. No és mai tard per aprendre llengües, fins i tot per als adults. De llengües com més millor, perquè no tan sols ens permeten comunicar-nos, també ens permeten entendre més bé el món. Les llengües ens ajuden a pensar. Llenguatge i pensament. Sí, el llenguatge i el pensament van molt lligats. Sobre la relació entre el llenguatge i el pensament hi ha diverses teories. És el que veurem a continuació. Sembla que el llenguatge i el pensament van tan lligats que una cosa implica l'altra. El llenguatge és la via per la qual s'expressa el pensament. També és mitjançant el llenguatge que classifiquem tot el que observem. És a dir, el pensament necessita el llenguatge per expressar-se. No podem expressar el pensament sense el llenguatge. És evident que llenguatge i pensament no són la mateixa cosa, però estan estretament relacionats. I ara passem a veure l'últim bloc de la unitat. El llenguatge és específic del gènere humà. Efectivament, nosaltres som els únics éssers que podem parlar, que tenim capacitat per al llenguatge. El llenguatge és un mitjà de comunicació que només posseeixen els humans. Els animals també es comuniquen, és cert, però no hi ha cap sistema de comunicació animal tan elaborat com les llengües humanes. Sens dubte, la comunicació animal existeix. Els animals despleguen les seves habilitats comunicatives per indicar circumstàncies com perill, alimentació, sexualitat o rebuig. Se serveixen de les olors, dels gestos o d'algunes expressions facials o de cants, grunys i crits. Una cosa ben diferent és l'ensinistrament d'animals o els experiments d'alguns investigadors de la conducta animal per veure fins on poden arribar determinades espècies pel que fa al comportament comunicatiu. Els gossos, per exemple, poden arribar a reaccionar d'una manera determinada davant d'un nombre determinat de paraules, unes 20, si se'ls han ensinistrat per fer-ho. Un altre cas és el dels ximpanzés. Aquests animals són els més pròxims a nosaltres des d'un punt de vista genètic. Hi ha investigadors que han estudiat el comportament lingüístic i han aconseguit que aquests primats aprenguessin signes amb l'ajuda de gestos, targetes amb dibuixos i formes de colors. No obstant això, l'aparell vocal dels ximpanzés no té les característiques anatòmiques adients per poder produir i articular paraules. Els ximpanzés són grans imitadors i també demostren sentiments amb els gestos que fan, però les possibilitats innates que tenen encara no els permeten aprendre llengües. Així, tot i que es parli del llenguatge de les balenes, dels dofins o de les abelles, el llenguatge com a mitjà de comunicació és propietat única del gènere humà. I el llenguatge és una capacitat amb moltíssimes possibilitats. Tot passa pel llenguatge. Qualsevol manifestació del nostre pensament necessita el llenguatge. Les matemàtiques, la història, la política o la ciència només poden explicar-se mitjançant el llenguatge i, per tant, com més capaços siguem de fer servir una llengua amb correcció, més capacitat tindrem d'expressar tot allò que volem comunicar. I fins aquí hem arribat. En aquest últim capítol hem vist que hi ha un gran nombre d'interrogants pel que fa a l'origen, l'evolució i la manera de funcionar del llenguatge. És un camp en què les zones d'ombra dominen sobre les certeses absolutes. Potser algun dia les descobrirem. Nosaltres acabem aquí l'últim capítol de comunicació. Fins una altra ocasió. Ha estat un plaer. Hem dedicat aquest darrer capítol de la comunicació a parlar del llenguatge i la ciència que l'estudia, és a dir, la lingüística. Podríeu dir quina d'aquestes definicions descriu aquesta ciència?
La resposta correcta és la U. La lingüística és la ciència que estudia el llenguatge humà en general. N'estudia l'origen i també els mecanismes formals, com la fonètica, la morfologia, el lèxic i la sintaxi. L'anatomia humana ha evolucionat de tal manera que ens ha permès ser capaços de produir llenguatge. Sabríeu dir quines modificacions ens han permès crear el llenguatge humà? Totes dues respostes són correctes. L'augment de la capacitat cerebral, l'adaptació a l'entorn i la configuració del tracte vocal humà fan possible la producció de llenguatge. És segur que el llenguatge neix a partir del moment en què els sons passen a ser articulats. Què són els sons articulats? La resposta correcta és la U. L'aparell fonador humà permet convertir els sons en sons articulats. Hem vist les parts del cos humà que intervenen en el procés de producció de sons. Podries completar el gràfic següent amb el nom dels elements que hi falten? En aquest capítol també hem vist quina part del cervell és la responsable del llenguatge. Recordeu quina és? La resposta correcta és la U. També sabem que durant la infància és molt més fàcil aprendre idiomes que no pas durant l'edat adulta. Sabríeu dir si és certa la frase següent? L'afirmació és certa. Naixem amb el cervell preparat per aprendre les regles gramaticals. Hem vist que el llenguatge i el pensament van molt lligats. Podríeu dir si és certa la frase següent? La resposta és correcta. És evident que la comunicació animal existeix. Els primats, les abelles o els dofins tenen uns sistemes de comunicació propis. Però atenció, sabríeu dir si l'afirmació següent és correcta? En efecte, els humans som els únics que podem expressar allò que pensem, desitgem o sentim mitjançant el llenguatge. Sabem que el llenguatge és una característica única de l'ésser humà. Però com és que parlem? Com aprenem a fer-ho? Quina diferència hi ha entre un so articulat i un gruny? Pensar i parlar és el mateix? L'origen del llenguatge. L'origen del llenguatge és un dels dubtes més difícils de resoldre de la humanitat. Hi ha diverses hipòtesis pel que fa a aquest tema. Fins i tot hi ha alguns científics que afirmen que aquest serà un dubte que no podrem resoldre mai. Amb tot, però, hi ha algunes zones de llum en aquest terreny tan fosc. Sabem que en un inici, els homínids prehistòrics devien comunicar-se entre ells amb crits i grunys, com ho fan els animals que viuen en grup. Més endavant, devien aprendre a fer que un so identifiqués una sola idea. Aquest pas es va produir fa més d'1 milió d'anys en els antecessors del... La lingüística és la ciència que estudia el llenguatge humà. Els lingüistes estudien la fonètica, la morfologia, el lèxic i la sintaxi.
però també s'encarreguen d'estudiar-ne l'origen, els mecanismes que tenim per aprendre a parlar. Per això, la lingüística sovint s'ajuda d'altres disciplines. En efecte, la psicologia, la neurologia, la biologia o l'antropologia són disciplines de què se serveixen els lingüistes en les seves investigacions. Sense aquestes aportacions seria molt difícil saber, per exemple, l'origen del llenguatge humà. Gràcies a aquestes disciplines, però, en sabem alguna cosa. Benvinguts i benvingudes al capítol d'avui. En aquesta unitat parlarem del llenguatge i respondrem aquestes preguntes. Avui aprendrem quin és l'origen del llenguatge, quines són les parts de l'aparell fonador i quines són les relacions que hi ha entre el cervell, el pensament i el llenguatge. També veurem de quina manera aprenem a parlar, és a dir, en aquesta unitat farem una introducció a la lingüística, una unitat que comença just en aquest moment. La lingüística, l'Homo sapiens. També sabem que per poder crear llenguatge, l'anatomia humana es va anar modificant. L'augment de la capacitat cerebral és indispensable per tenir la capacitat del llenguatge. De la mateixa manera, va haver d'evolucionar el tracte vocal humà. Amb el temps, els homes primitius van començar a comunicar-se amb els membres del seu grup familiar mitjançant el llenguatge. Més endavant es devien formar tribus i poblats que compartien ja un mateix llenguatge. Però aquest procés es va produir en un sol lloc o en diversos llocs alhora. És a dir, hi va